Després d'unes vacances merescudes, els alumnes han tornat amb moltes ganes a les aules. En aquesta escola de Porreres ho han fet amb especial il·lusió, estrenant instal·lacions i deixant enrere les aules modulars. Fora mascaretes, fora res, normalitat total. Ja era hora, ho necessitàvem, sobretot aquí, perquè entre Covid i obres han estat uns anys bastant complicats. Com a bon primer dia... Com ha anat aquestes vacances? Bé! Han parlat de com ha anat l'estiu amb els amics i mestres que feia temps que no veien. El nou CIPIESO Aurora Picornella Palma, en canvi, ha estat dia de presentacions. 16 alumnes de primària han estrenat aquest nivell educatiu a l'antic institut i han conegut les seves mestres. Som tan poquets que no fa falta que passi en fila, val? A partir d'ara podran cursar tota l'educació obligatòria al mateix centre, una opció que convenç les famílies. Muy contenta porque ellos son todo aquí y muy fácil para mí si vengo de trabajo. Bien, porque así ya hacen todo el transcurso de su educación aquí y no tengo que estar cambiándolo. D'aquest curs 2022-2023 el govern en destaca l'aposta per la igualtat d'oportunitats. Comença amb un moment d'incertesa de moltes famílies, per això més que mai la gratuïtat des de 2-3 anys, per això hem augmentat el que són les beques de menjador escolar, per això hem augmentat les ajudes a escola matinera, per això estem intentant donar més suport a les famílies perquè són conscients que deguda a la guerra contra Ucraïna hi ha una situació d'inflació difícil. Durant aquest curs escolar també s'incrementarà el nombre de docents. Seran 560 més que l'any passat, fregant així els 17.000. El repte d'enguany serà aplicar els nous currículums de la LOMLOE, un model que no preocupa gaire els estudiants. Bueno, mos han dit que seríem un poc un experiment, però supos que anirà bé. M'he informat i crec que aquest curs serà més fàcil que l'anterior. Per ara, aquests canvis s'implantaran a infantil i als cursos imparells de primària, secundària i batxillerat.